En Jay sempre donava consells útils. Aquest matí ens explicava com aprofitar al màxim l'espai de la caravana. Una de genolls a sobre la taula. Un altre aquí dalt que li feia un dit i una a terra que li fotia el dit al peu. Tot això amb els teus pares dormint en aquelles lliteres? Quina canya, amb les palles ets una passada. Què vols que et digui? És un do. I quan coneixerem les tres afortunades? Se n'han tornat a la mansió Playboy, ja. Doncs clar, viuen a la mansió Playboy i fan vacances en un poblet anglès de merda. Doncs sí, ja et vaig dir que vinguessis de vacances amb nosaltres. Jo passo de models inventades. Només vull tenir una nòvia enrotllada que s'ho vulgui fer amb mi. En una revista de ma germana he llegit que a les ties els hi agrada que els hi facis preguntes. Si busques nòvia, intenta-ho. Vols dir? Sí, va bé. Jo sempre pregunto per quin forat volen començar. Molt gràcies. Què feu, nanos? En Jay us ensenya on es refregava els coixins? Es pensa que sa mare i jo no en sabem res. Au, pare. Van canviar les fundes 2 vegades. En Jay ens parlava de les noies que es va lligar a Norfolk. Oh, vas lligar? Sí, i ho devies veure. Llavors us han dinyat una trola. Si l'únic perrús que ha tocat en Jay és el de sa mare quan el va parir. Adéu, nois. Sempre em fa bromes així. Després que el senyor Carreit confirmés que en Jay no havia muntat cap orgia a la taula, ens vam començar a qüestionar altres coses que ens havia explicat. Quines coses que us he dit són pírules. Que tens un col·lega que es fica dins del microones? És un microones gran, Que el teu pare li va guanyar un combat amateur a Muhammad Ali? però va guanyar per punts. I aquesta és només d'avui, en tinc més. Pringats. Fa una olor estranya. Ai, collons, en Donovan fuma drogues ara, al mig del carrer, un dia de classe. Au, no et caguis a sobre, per Anna, només era Maria, tothom en fuma. Tothom? De veritat? Doncs jo no, tu tampoc, ni ningú que coneguem. Però què dius? Jo sempre en fumo. Ah, al igual. Sí, però no amb vosaltres, és clar, amb un col·lega més gran. I té nom el col·lega imaginari? Vaig a casa seva, ens col·loquem, escoltem música, sempre rigui. O anem a un concert, als concerts tothom va cego. Fumes Maria, fa rolar el fly, les paves ho flipen. És veritat que notes les dents rares? Sí, però jo sóc dur, no m'afecta gaire. Sí, els efectes són menors si només ho dius que fumes. No us he de demostrar res, empanats, però l'altre dia vam col·locar el seu gos. Li va agafar gana i va desaparèixer durant una hora. Quan va tornar havia xurrat un paquet de galetes. I amb tot això què vols dir? Doncs que heu de saber que us puc aconseguir el que vulgueu i quan vulgueu. No voldré res, mai. Si ho penses bé, tot són drogues, no? No, per mi no. Sí, la cervesa, les aspirines, el cafè, els nuggets de pollastre, les bambes, el Jo film m'abrutio. transparent, l'esparadrap adhesiu, les plantes, la roba, els pneumàtics, les calculadores, les abelles... Sí, i en Simon ha anat a buscar la seva dosi. En Simon és droga. És dels que ensumen coses, el xutxo de la Carly. Sí, tens raó. Jo no sóc cap expert, però us vull donar un consell. No correu darrere d'una noia que us agrada. Quedareu com uns desesperats i tret que ella estigui molt necessitada o boja, no en traureu res. És bona, Ui, aquesta, perdoni. oi? Fa gràcia. Tranquil. No em volia seure sobre teu. No, esclar, hauria semblat estrany. Ah, sí. Molt estrany. Que fas primer, tu? Sí, no et deus haver fixat mai en mi, però és que ara m'he tenyit els cabells i m'han sortit tetes. Jo em dic Simon, per cert. Ja ho sé, jo Tara. Què llegeixes? Lena M.E. No l'aguanto, no n'encerten ni una i tots són xorrades, però no puc evitar comprar-la cada setmana. Cada setmana. Sí, Cada setmana? sí, Cada setmana no... sí, cada setmana. Cada setmana? Estàs malalt? Et costa raonar? T'interessa la música? Ja veus, una passada. Sense l'Spotify em moriria i m'encanta anar a concerts. Ah, sí, jo també. També què? També el que has dit. Guai. Doncs deus haver anat a The Enterprise. The Enter. Sempre porten un munt de grups que toquen del 1000. És que no... No ho sé. És que... No hi has anat, oi? No, crec que no. Doncs hi hauries d'anar, és genial. Divendres hi haurà un grup, els Failsafe. Oh, són una passada. Jo hi vaig amb una amiga. M'agraden els concerts. L'any passat vaig anar a un de genial. Ma mare ens va portar a veure Tech That al Wembley Arena. Oh, Em va agradar, tot i que érem una mica lluny. I en un lateral, però van sonar molt guapo i ma mare es tornava boja. mira, la veritat no crec que t'agradin els Failsafe. No són ben bé el mateix rotllo que els Take That. No, segur que sí. M'agraden rotllos diferents. Failsafe, Tech That, reggae... M'hi apunto. I si vols, porto Maria. Drogues? No hauria dit que anaves d'això. Ah, no? Doncs quan vaig a concerts sempre fumo Maria. Que rulin els flies. Ah, sí? Sí, quan surto vaig d'aquest pal. Però aquí miro que no es noti. Ostres, tu, doncs ho fas la mar de bé. Genial, ens veiem divendres. Portaré per fer petes per tothom. Per la teva mare també? No, ella no vindrà, taladro de foca. Però jo sí.
Les drogues. Per què li has dit que portaràs drogues? Tu no et drogues. M'ha sortit així, la tia és un pibon. I li faràs de camell com el macarra d'una puta yonqui? En això t'has convertit? No t'embalis, és Maria, tothom en fuma. Tu em pots ajudar, oi? Ha sorgit un problema. Durant l'últim quart d'hora? Sí, el meu col·lega ha pirat tot un any a l'Afganistan a veure si pot pillar material. I jo m'ho crec. T'ho agraeixo que t'hi cagues, Jay. En Will té raó, ets un pirulero. Jo no en tinc la culpa. No són de fiar, els camells. Digue-li a en Donovan. Si és que no et fa por. És clar que no em fa por. Amb en Marc ens hem col·locat 1000 vegades. Ell fuma el que li porto jo. Oh, si ara ets estanquer, a més d'un troles. Molt bé, li diré a en Donovan. I quan demà a la nit, gràcies a mi, veiem com en Simon li fot un polvo a la tara, veurem qui diu pirules. D'acord, fem-ho. No sé si em convenç que mireu. Jo no sé què fumava en Donovan, però untava les torrades com un boig. I si et tira la torrada? No, home, som col·legues. Però molt. Més o menys. Què foteu, monyes? M'esteu mirant el cul o què? No, pirem. No, volem parlar amb tu. Pringat. Ja hem parlat. Sí, perdona. Volem saber si ens pots passar Maria. Ja us heu tarat del tot? És que el seu camell és a l'Afganistan. Què? No, mira, tinc pasta. Quanta pasta? Unes 20 lliures. Us faré un preu especial per pringats. Llestos. No, vinga. Què? No fotem, això és... Maria. No, és te i prou. T'hem vist buidar les bosses. Em dius mentider? Una mica de respecte. Però... No, és que les has buidat davant nostre. Jo t'aconsello que em demanis perdó. Sí, d'acord, perdona, però... Però què? No res. I? Gràcies per la Maria. Molt bé. No us la fumeu tota de cop. En Simon havia quedat amb la Tara i per celebrar-ho es va vestir com el curro. I penses en així? Sí. Que valent. Si vull tenir nòvia, he de fer servir una estratègia diferent que amb la Carly. Ah, hi havia una estratègia? Em pensava que anaves de desastre en desastre. Saps què he de fer amb la Tara? Doncs fer veure que sóc un altre. Que vaig a concerts, que porto barret i que controlo de DROGUS. Xxxt, ja ma mare. I què? Sap lletrejar. Que guapos que us heu posat, on aneu? Anem a buscar en Nili després a un concert. Un concert? Ostres! Sí, el meu primer concert va ser un dels In Excess. Un d'ells va sortir de l'escenari i va tornar a sobre d'un patí i tots vam cridar com bojos. Més tard no sé ben bé per què. Hem de marxar. Que us divertiu. I si us ofereixen DROGUS, vigileu. Què? Que us he sentit. Però no passa res, els nois sou així. Estic tranquil·la perquè tu sabràs el que has de fer. Tinc sort de tenir un fill com tu, tan avorridat. Avorridat? Avorridat no, poruc, potser. Poruc? Entenimentat. Això és el que volia dir, entenimentat. Tens molt d'enteniment i per això no he de patir per tu. Per què tens por? Gràcies, mare. En comptes de DROGUES, en Jay havia comprat fulles de te i es va passar una hora intentant liar un porro. No em puc creure que vulguis fer això. Au, va, Will, que només és Maria Joana. Això fa gràcia? És humor de yonquis o què? Ei, va, pureta, si no t'agrada, fot el camp. No, em quedo. Us vull veure desfets. Ja, i em penso que fumar no és bo pels pulmons. Per què no ens en fem una infusió? No. Aquesta Maria no és per infusió, ja ho saps. Ah, sí. Per què? Perquè si te la menges, puja més. Què us sembla si la fem amb brownies? Mola, de xocolata. Qui en sap fer? Potser el teu pare? No tenim temps per fer pastissos. El meu pare deu estar a punt d'arribar. Ho vull provar abans de veure la Tara. Ja ho sé fer pa torrat. I ous. Creus que farà efecte si l'afegim a uns ous, eh? Segur. Maria, amb ous i pa torrat? No us fa por acabar prenent coses més fortes, com ara mongetes o salsitxes? Sé fer gelatina. A la merda, faré una infusió. L'única cosa que en Jay no volia que en Simon fes amb el te era una infusió perquè descobriria que era te. És que ara hi ha problemes de subministrament. I el més gros és que t'han subministrat te. Vigila! I berenat però gens col·locat, en Simon es dirigia a la seva cita amb la Tara. Avui esteu molt callats. Sí, és millor que sentir pirules de merda. Parla bé. Què portes al cap? Ah, no ho sé, pare. Ah, sí, és un barret. És evident. Hosti. Sembles imbècil. Ja li hem advertit. A un carnisser.
Em porta en Pete Doherty. El carnisser d'en Pete Doherty. Ah, i és veritat que ets humorista, a part de taxista. Que t'estic fent un favor. Com és que te l'has posat? Si no n'has portat mai. L'espera una pava. Neil! Ho sabia, li veig a la mirada. Què? És una mirada animal que tens quan mires alguns programes, com ara Factor X. Quan veu el presentador, oi? Que gràcies. Quan veu les noies, gràcies a Déu. Si sa mare volta per allà, s'ha de posar un coixí a la falda. Allà no era exactament com Take That al Wembley Arena, però hi havia tot el que esperaves d'un local de concerts. Personal que no et demana el carnet, una falta preocupant de sortides d'emergència i pudor procedent dels lavabos. Que veieu la Tara? Busca tolls, està tan mullada que deixa rastre per terra. Has sentit res? He notat un fantasma, però no sento res. Ets com un nen petit. Simon, jo t'aconsello que no prenguis drogues, estic segur que la Tara ho entendrà. Tu tens nòvia? No, ja ho saps. Doncs perdona que sudi mil del que dius. Podem compartir unes pastis, si vols. Què? LSD? No, són pastilles per dormir del meu pare. Diuen que amb suc de grosella, vi negre i xarop per la tos pilles un morat que t'hi cagues. I no et deixa l'estómac fotut? Sí, no mola gaire, però si també hi afegeixes Red Bull, pilles un morat més guapo encara. Gràcies, Neil, però la Tara espera que porti Maria i l'he cagat perquè n'hi ha un que és un pirulero. Xanta el morro, tio. Si t'has de posar com un parana, ja em pillaré aquí. Sí, vés-ne a pillar, Amy Winehouse. I esclar, vens, Neil? D'acord. Demana un suc de grosella amb vi. Meitat i meitat, que sigui proporcional. Proporcional. Quins collons que té en Simon? Sempre li he de fer tot. Potser també m'hauré de follar la seva xati. Ensenya-li a fotre un bon clau. Això. Quan ho fas, empenys recte o dibuixes cercles. Què? És que quan hi penso, no sé si és millor empènyer o fer cercles. T'has de decidir per una cosa o una altra. Nah, jo no, tio, jo ho faig tot. I pico al cul, els hi encanta. No és cap trola, oi? No, però què dius, sisplau? Perdona, és que no pares de dir que pots aconseguir un fotimer de drogues i només has pillat te, i això em fa pensar que... Neil, no, deixa-ho estar, entesos? No he pillat res encara, perquè d'on vols que ho tregui? El meu col·lega és a l'Afganistan. Què vols que hi faci? No hi ha camells aquí, oi? Un camell. Hosti. Sí. Sí. Hi vas, doncs? Sí. Vine tu, també. Enrotllo segureta. Guai, vinc. Fes-te'l dur. Impressionem-lo. Dona'm un xiclet. Ho faig veure, no en tinc. Col·lega. Et vol dir una cosa. Què? Que me'n passis. Què? Sisplau, que me'n passis una mica. Tinc 20 lliures. No sé què vols de mi. Que sí. Costo xocolata. Per uns flies. Ah, voleu comprar drogues. I me les demaneu a mi, per què? Perquè t'hem vist que... Perquè sóc negre? Un tio negre en un concert ha de vendre drogues. No, Els blanquets sou tots iguals. Grates una mica, només una mica, i et surt un racista. Això és el que sou, racistes. Però tens drogues o no? Sí que en tinc, però tant se val. La qüestió és que heu donat per fet que en tenia perquè sóc negre. Te'n podem comprar? Per què us n'he de passar? Per què n'he de passar a dos racistes burgesets que em veuen com un estereotip? Vaig a la universitat. Però també vens drogues, no? Sí, és clar que em venc, però no és això el que compta. Mira, aquí hi ha 30 lliures. Ens vens merda? Sí, us en venc. Només perquè sóc camell. No perquè sóc negre. M'hi foteu al camp. Ens el fas tu, sisplau. Si hi hagués un anunci que les drogues són per pringats, en Jay en seria el protagonista. El meu primer concert estava en marxa i mentre en Simon buscava la Tara, jo m'ho passava bé, més o menys. T'agrada el gust de la birra? Jo no n'estic segur. Ui, què és això? Ah, hola! No sabia que venia en Pete Doherty. Ah, bé? No, parlava de tu, burro. Ho dius pel barret, no? No, perquè t'has tirat la Kate Moss. Esclar que és pel barret. Hola, em dic Will. Ah, ets el tio que es va cagar sobre els exàmens? Jo mateix. Escolta, no et sembla que això ja és prou guapo? Ja molt bon rotllo. No cal veure gaire ni prendre res més per millorar-ho. És immillorable, no? En Jay ha pillat. No fotis. Sí, ara no és pirula. El tio fins i tot ens ha liat el canut. De conya! Sí, esclar. Ens espera fora. Mireu, no us vull aixafar els plans, però això que esteu a punt de fer és il·legal. També ho és fer la bomba a la piscina, però la faig perquè és divertit, sents? Anem, Simon. Tirar-se en bomba no és il·legal. No sabia què era pitjor. Que un amic meu estigués a punt de drogar-se per impressionar una noia? O la cara de sobrat que feia en Jay? Ja ho tenim, això, gent. Guai. Genial, n'has aconseguit, eh? Si jo et dic que em pillo, és que em pillo, collons. Doncs ves que no pillis un xungo. Qui comença? Jo no n'he fumat mai. Debò?
No, ensenya'm tu a fer-ho. Potser que l'encengui en Jay, que l'ha pillat ell. És més just. Nah, només vull un tiro. Me n'he fumat un de gros com un camió mentre us esperava, que sempre feu tard. Doncs primer la senyora, o sigui tu. Estic nerviosa. Comença tu. Esclar, d'acord. Som-hi. De fet, no podia culpar en Simon. Si jo pensés que em podia lligar una noia com la Tara, seria capaç de xutar-me heroïna al globus ocular. Hosti, sí, és de la bona, Et toca. Què fas? Però si ho has deixat anar tot. Tu has d'empassar com si fos un piti. Ah, sí, ja ho sé. Però és que de vegades ho faig així perquè et puja a les galtes i mola. Però ara ho faré com tu dius. Ara sí que me l'he passat. És tot a dins. Tara? Guai. Com tens les galtes? Tenen fam, ja? Que ruli, sisplau. Ai, sí, perdona. Això mola. Ser aquí fora, compartint tots un peta. Com t'ho diria? Trucar-se al costat d'uns contenidors i amb un fred que esquerda els ous. Ui, sí, és superguapo, i tant. Oh, m'esdevé aquest costo. Neil? No, jo tinc les pastilles per dormir. I el suc de grosella i el vi? Això ja m'ho he pres. A la panxa s'hi barreja tot. Serà el mateix. Em vol, senyor, digues no? No, estàs acollonit. Ui, sí, estic cagat. Tinc por que us penseu que no sóc prou guai per sortir amb vosaltres. Ai, no. Són els failsafe, no ens els podem perdre. Esclar, col·lega! Ei, no veniu? Ves passant, col·lega. Em començava a qüestionar els meus principis. Si els triomfadors no es droguen, com és que en Simon s'estava lligant la Tara i jo estava atrapat entre dos penjats, mitja pinta i una ampolla de xarop per la tos? Ara sí que noto alguna cosa. Això, Xana. Pillaré una tramesa per Glastonbury. És el pas lògic. Compres una petita quantitat per tu i un amic i després ets el camell de 70.000 persones. Ei, no cridis, tio. No veus que et poden sentir? Qui? La pasma, els de la secreta. En aquests llocs hi sol haver molts goripes, he de vigilar. Em sembla que ja em puja. Quants cantants hi ha a l'escenari? Jo ja en veig 5. Pregunta-li al professor Cunyàs, que ho sap tot. 4 calades al teu primer porro i et creus que ets en Kurt Cobain. Mira, si vols ser el nen de la mama tu mateix, però deixa de tallar-nos el rotllo. Sóc el nen de la mama perquè no cedeixo a la vostra pressió o sóc el contrari just per això? Ets nen de la mama. Au, fuma'n una mica i demostra que no estàs cagant. Em fumaria, però no ho faig perquè... Com es diu allò que tens quan fumes? Sexe? No, càncer, ni... Ah, menja'n, doncs. Que no veus que no tinc cap interès d'estar, com dieu vosaltres, col·locat? Estic copeto. Doncs des de fora estàs com sempre, més avorrit i tot. Sudadell, Neil. Està cagat. Esclar, cagat. Va, dona'm això. Estàs content? Ja no cal que m'expliquis que guapo que és anar col·locat. N'he menjat, em trobo bé. Obrim-se. Cago en la puta, tot no! Que te l'has fotut tot! Sí, ja m'he drogat més que tu en tota la vida i encara ho trobo penós. Compte, tio, t'he dit que no cridis. Aquell sembla un federal. I mentre jo intentava imaginar-me què volia dir federal, en Simon experimentava per primera vegada el moshing, que és que et peguin al ritme de la música, més o menys. Això mola que t'hi cagues! Sí, que t'hi cagues! Compte, tio! Una mica agressiu, però mola! Simon, si no balles t'aixafaran! No! Molt bé, vols que balli, oi? Estàs bé, Tara? El nas! A la meva taula de superdotats passaven coses. Quedem dimarts, Dani. Et trobes bé? Baveges. Sí, gràcies. Dimarts t'ho tornaré. En qüestió de matar neurones, en Neil tenia molt poc marge de maniobra. En canvi, que la Tara estigués mig col·locada, mig commocionada, era un avantatge per en Simon. Et fa mal el nas? No, el nas el tinc bé ja, però estic marejada. Si veig el que t'ho ha fet, li... Això. Que li què? No ho sé. Has dit... Doncs crec que sí. Ah. Ets un tigre! El tigre xircant! Ves! Segur que fer veure que ets un felí o un robot no són les reaccions normals de les drogues. Però n'hauria escollit qualsevol d'aquestes dues en comptes de la que patia jo. No et pensis que estic boig, però em sento com dins d'una bombolla.
És això, anar col·locat? Et penses que ets una bombolla? No, és guai. Jo estic de puta mare, ara. Col·locat, però tranquil. Amb el punt guapo, però actiu. Ai, merda, això no m'agrada. No em trobo bé. Per què has deixat que m'ho mengés? Per què? Em noto els braços estranys. Au, calla i disfruta. Jay, l'he cagat del tot. El temps passa. Força, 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 força. A poc. Has de trucar una ambulància immediatament, perquè jo no puc trucar perquè les mans són salsitxes. Tu flipes. De debò, no faig conya. Em sento molt lluny. Em sento que l'estic tinyant. I si m'he mort ja? Truca una ambulància. Jo no puc trucar una ambulància perquè portaran la bòfia i m'agafaran per traficar. I amb aquesta cara a la presó ja em puc acomiadar de la virginitat anal. Però... les mans no. No trucaré a ningú. Comporta't com un home i aguanta el cego. Collons. Nil. M'has d'ajudar. Tot perd volum i jo podria ser mort ja. Sisplau, que moc els braços sense voler. És hora d'anar a sopar, hora d'anar al llit. No podia confiar en Nil, però tenia una cosa molt clara. Havia d'aconseguir deixar de moure els braços. Et puc dir una cosa? No ho sé, ja has dit una cosa, o sigui que suposo que sí. Entesos, no dic res. Et puc fer una cosa? Depèn del que sigui. Tara, què vols fer? Això. Jo estic fatal. Deu ser el Fly, no hauria d'haver fumat. Mira, aviam, per què no et fiques els dits a la gola, ho treus tot i ens hi tornem a posar? Sí, segur que puc arribar al lavabo. No marxis. Escolta, Simon, això que et diré és molt important. Truca a una ambulància i digue'ls que sóc dins d'una bombolla que tot està perdent volum. Ara mateix no puc, espavila't tu sol. No controlo els braços. Es mouen sense cap solta. Ai, sisplau. Mira, ja t'he dit que ara no puc, obre't d'aquí. No hi he arribat a temps. Necessitava ajuda, però en Jay era un inútil. En Nil s'estava subant i en Simon estava massa enfeinat llepant vòmit de la gola de la Tara. Gràcies per haver vingut. Necessitava ajuda desesperadament. Com em podia aconseguir? Hola. Hola a tothom. Algú podria trucar a una ambulància perquè no em trobo gens bé. El temps avança a poc, molt lentament, i el món ha perdut el volum. Cal que truqueu a una ambulància. Si no pot ser, a la mama. Vull que vingui la mama, perquè... I no us penseu que exagero, perquè em penso que sóc mort. Ho heu entès? La mama o l'ambulància. No recordo amb precisió els detalls d'aquella nit, però sé que els segurates, que solen ser violents, van ser molt amables amb mi. I això només podia voler dir que es pensava que estava com un llum. Segur que era cànnabis només? N'he menjat. Em sap molt de greu. Que bé la meva mama. No em podrien aturar els braços? Ho intentarem. Què passa? Ha vingut una ambulància i s'emporten en Will. Hòstia puta, no fotis, tio. Doncs no he sigut jo qui l'ha pillat al costo. Merda, les llums blaves. És una ambulància. Això és el que volen que pensis! Havia sigut una setmana d'iniciacions. El primer concert, les primeres drogues, la primera vegada que vam haver de reconèixer que en Jay va fer el que havia promès, la primera nòvia de veritat d'en Simon i la primera vegada que em vaig haver de passar 2 dies al llit plorant en silenci intentant que les parets paressin de bellugar-se.